tenen moltes funcions, però jo ressaltaria una molt important, i és acompanyar aquell malalt en aquells moments en què el pacient s'ha de sentir únic i alhora segur. Per tant, intervenen amb diverses funcions de forma col·laborativa i estreta amb tot l'equip multidisciplinar, al igual que també amb funcions pròpies, com són funcions de confort, funcions d'higiene, funcions de cura d'aquelles necessitats bàsiques que a vegades un no valora fins que algú els hi ha de subsanar en situacions de malaltia. Alhora també són unes garants de tot el que són els processos de neteja i desinfecció i esterilització de l'hospital. Això és molt important perquè a la vegada garantim la seguretat clínica dels pacients fent que no agafin infeccions i protegint-los en el màxim de les nostres possibilitats. Somos un equipo multidisciplinar donde actuamos TECAE, enfermera y fisio. Les nostres funcions són la recollida de quiròfans, la neteja i desinfecció del material, l'empaquetament i l'esterilització, i també ens encarreguem del magatzem de la zona estèril. Nuestras funciones también es reforzar la educación sanitaria y reforzar a las mamis que han tenido un bebé prematuro y no se los puede poner en un primer momento al pecho. Entonces han de empezar a estimularse. Y bueno, les apoyamos en todo lo que podemos junto con la enfermera. Una de las compañeras se dedica a preparar lo que aquí llamamos la dietética, que es la alimentación de los bebés que tenemos aquí ingresados. Otra de nosotras se dedica a lo que es más logística, tema farmacia, materiales, almacenes. También otra de nuestras funciones es asegurarnos de que l'aparataje funciona. És una feina que precisa d'una formació específica i una feina poc agraïda perquè nosaltres no tenim un contacte directe amb el pacient, no el tenim, però sí és cert que treballem per ell i per la seva seguretat. Realizamos controles microbiológicos de las lavadoras, controles microbiológicos de los endoscopios y la trazabilidad de estos. Todos estos nuevos conocimientos los divulgamos mediante comunicaciones, póster y sesiones. Vull desitjar-vos que tingueu un bon dia el 14 de juliol, però sobretot que cada dia treballeu amb orgull de la vostra professió, que ho vau escollir en el seu moment. Gràcies per la vostra col·laboració i gràcies per ser com sou.